Avui 16 de maig, en aquest matí de 16 de maig, som aquí al Parc de la Pegaso i al costat de la deixalleria del districte de Sant Andreu a la plaça Nadal. La proposta de solidaritat respecte a les deixalleries, pel que fa referència a les deixalleries mòbils, sabem perfectament que suposen un inconvenient pel ciutadà, donat que es posen esporàdicament a prop del domicili de cadascú i això genera que no sàpigues ben bé mai exactament quan hi són. De fixes només n'hi ha 27 en una ciutat, en una gran urb com és Barcelona, i la nostra proposta en aquesta matèria és que aquestes deixalleries puguin situar-se en dos dels punts on el ciutadà sovint hi va, pràcticament sempre, no? Com són un als mercats municipals i l'altre també al costat dels centres comercials. Això facilitaria aquest reciclatge tan desitjat i tan necessari en una ciutat com Barcelona. D'altra banda, estem aquí al Parc de la Pegaso, un parc que hauríem de dir que no està prou integrat al paisatge urbà, com sovint passa en els parcs de la ciutat de Barcelona, i també hem de dir que la ciutat de Barcelona és una ciutat amb pocs parcs públics, i tot i que ha estat governada durant 32 anys pels progressistes i per les esquerres, que sempre deien que això era una prioritat per ells. Hem de saber que l'Organització Mundial de la Salut el que recomana és 10-15 metres quadrats d'àrea verda per habitant. La ciutat de Barcelona té la meitat del que és recomanat per l'Organització Mundial de la Salut. No hi ha prou parcs, la ciutat no està prou oxigenada, això suposo que també ha de ser un dels motius pels quals la ciutat de Barcelona és una de les ciutats més contaminades d'Europa. Això té una solució fàcil i no inventem la sopa d'all en aquest sentit, i és que no cal construir més vivenda. Barcelona té prou vivenda buida com per construir-ne més, i allà on es volgués construir aquesta vivenda nova el que s'hauria de construir són parcs, perquè Barcelona no té, com té Londres un Hyde Park, o no té com té París un Bois de Boulogne, o com té la ciutat de Madrid, un Parc del Retiro. A Barcelona li calen més zones verdes per tal que ser una ciutat més neta, més ecològica i més oxigenada en tots els aspectes.